explicant a tota la gent que passi per aquí què és el que estem fent i per què estem aquí, que també volem convidar a tots els cotxes que passin, cada cop que el semàfor es posi vermell, anem allà i convidem-los a que xisquin i piulin amb nosaltres. I estiguem aquí fent soroll recordant-los que no hem desaparegut, que no hem marxat i no marxarem fins que no hi hagin solucions. Vinga, molt bé!